De tot tenim connexió telefònica amb Juli Fuster, que és el director general de l'Ipsalut, perquè el govern ha decidit rescindir el contracte a l'empresa KLE, que era la que fins ara s'encarregava de la neteja de l'Hospital de Son Llàtzer. Senyor Fuster, bon dia. Molt bon dia. Per què aquesta decisió? Bueno, pues perquè des de fa una sèrie de mesos estem fent un seguiment estricte, no només en aquesta empresa, sinó en qualsevol empresa des que ens dona serveis, i aquesta en concret pues, hem detectat pues, una sèrie d'incompliments de lo que són les clàusules del contracte, no? Incompliments que a més s'han vist agreujats amb els retards en els pagaments de les nòmines en els treballadors que s'han anat produint a més i que en aquest mes està sent especialment dramàtic, perquè fixa't quin dia estem en aquest moment si els treballadors encara no han cobrat. No? Efectivament. No, nosaltres entenem que això és intolerable, que no és possible que un treballador se trobin sense la seva nòmina que se l'han guanyada, no? I per tant pues, hem decidit rescindir aquest contracte. Des del moment en què es detecten aquests impagaments, aquestes irregularitats en les condicions laborals fins que el govern pot actuar de manera efectiva i, per exemple, com és el cas de rescindir el contracte, quant de temps passa i, sobretot, quin procés s'ha de seguir, quin protocol, si és que existeix un protocol d'actuació en aquest casos? Sí, pues el protocol, efectivament, com tu dius, no són procediments senzills. De fet, la comunitat autònoma de les Illes Balears no havia rescindit mai el contracte a una empresa fins a dia d'ahir, diríem, no? És a dir, que això dona idea de la complexitat, i antecedents als estats espanyols pues, n'hi ha molt pocs, no? Però sí que és cert que el primer pues, has de documentar pues, aquests incompliments que comen, no? Vull dir, i documentar-los vol dir recollir les proves, recollir els testimonis, és a dir, tenir tot un material per poder presentar, no? I a partir d'aquí, doncs, una vegada que tens, evidentment, múltiples reunions amb l'empresa i amb els treballadors també, però amb l'empresa per dir-li, escolta, que no estàu complint això, que no estàu fent allò, vull dir, avisos, doncs, un darrere l'altre, no? I quan finalment se constata que aquests incompliments segueixen a pesar dels avisos i a pesar de les reunions, doncs és quan un ja està en condicions de prendre aquesta decisió.